Diu? Sí, no? Ara tinc l'oportunitat de controlar el temps des d'aquí dalt, amb la qual cosa segurament li demanaré al Lluís Baixeras que recuperem alguns minutets, oi que sí, que em farà aquest favor. I llavors us el presento. Ell és el responsable de formació de la Gerència de Serveis d'Educació de la Diputació de Barcelona. Ja porta uns anys fent aquesta feina. Ha fet també projectes internacionals amb la gerència, també és docent, però sobretot és un entusiasta, com la majoria de persones que som aquí, de la formació, de la detecció de necessitats, de dedicar-hi moltes hores. No li preguntarem quantes hores ha fet a casa seva d'aquest projecte, això no, no toca, però bueno, ho podeu imaginar. El Lluís ens explicarà no la detecció de necessitats que va fer pels serveis d'educació de la gerència de la Diputació de Barcelona, no la detecció de necessitats, perquè va fer una detecció exemplar, però d'això potser n'hem parlat en altres ocasions. Ens farà un comentari per explicar-nos què és el que va fer. Però el vam cridar a que ens expliqués els resultats en el pla de formació d'aquest any i del que es preveu l'any que ve, no? Els resultats de la seva detecció, perquè això sí que ens va semblar realment interessant. Jo crec que ell ho ha reflexionat bé i ara ens ho explica. Molt bé. En primer lloc, donar les gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per convidar-me a compartir una miqueta el que hem fet des de la Gerència d'Educació de la Diputació de Barcelona i donar les gràcies especialment a la Joana i a la Sílvia, perquè sense elles aquest procés no hagués estat possible. Jo el primer que volia dir és que quan la Joana m'ho va demanar, el títol em va espantar una mica, perquè això que posa resultats per la millora de la metodologia de detecció de necessitats formatives, doncs bé, què volia dir exactament, no? Clar, això neix de la història de l'octubre-novembre 2011, quan alguns dels que estem aquí, que veig algunes cares conegudes, el Miquel Àngel, la Teresa, la Ainhoa, del Departament Lingüístic, no me'n recordo com et deies, vam fer un taller de necessitats formatives amb la Joana i la Sílvia, no? Clar, això va començar l'octubre 2011 fins al novembre 2011, quasi d'aquí res farà dos anys. I llavors, la finalitat d'aquest procés era presentar al final un projecte que havíem de portar signat pels nostres caps, no? Llavors jo vaig fer-ho, al meu cap li va agradar, em va dir que sí que endavant, si ho feia sense cost i amb les hores de feina, i ho vam tirar endavant. I això va durar sis mesos, tot el 2012, des del gener fins al juny. El setembre vam presentar el que era l'informe final de la detecció i ens va permetre dissenyar un nou pla de formació, que és el que estem fent ara, el 2013. Llavors, clar, portem tot just sis mesos d'aquest pla de formació i la Joana ja em deia quines millores heu trobat, no? I en sis mesos us presentem unes primeres evidències. És el que vol ser això, aquest és l'objectiu. Llavors, molt ràpidament, jo el que us plantejaré és situar el nostre pla de formació on està, quines etapes té, com s'emmarca la diagnosi de necessitats que vam fer en el procés global de detecció, quina metodologia a grans trets, perquè, com deia la Joana, no és l'objectiu d'avui, vam fer servir, les dinàmiques grupals, l'anàlisi de cobertura i resposta, i després com el disseny del pla de formació es va fer a partir d'aquest anàlisi que nosaltres expliquem ara què vol dir, això de la cobertura i la resposta, com va promoure tot això una gran renovació de la nostra oferta actual, les línies principals que ha configurat el nostre pla, les primeres evidències de demanda i d'acreditació i satisfacció que veureu que són molt puntuals, i una comparativa amb una altra detecció que vam fer i algunes reflexions finals. De cadascuna és una sola diapositiva, així que no us espanteu que serà ràpid. El nostre pla de formació de la Gerència d'Educació, que parlo jo, s'emmarca en el pla estratègic global de la Diputació. Aquí hi ha altres companys de la Diputació que treballen amb la direcció de formació i tot aquest pla de formació que nosaltres adrecem als ajuntaments doncs té un bloc específic d'educació, des del que parlaré jo. S'adreça bàsicament a tècnics, comandaments directius dels ajuntaments de les regidories d'educació i també als equips directius dels centres educatius municipals, escoles bressol, escoles municipals de música, escoles municipals d'adults, també ens adrecem a aquests. I l'objectiu és proporcionar-los coneixements, eines, perquè puguin donar un millor servei a la ciutadania. Per si us situeu, algunes dades del 2012. Van assistir 368 persones, el 2011, l'any anterior, van ser unes 500. Veurem per què hem ajustat aquest valor, hem reduït.
Van assistir 123 municipis, van fer 21 accions formatives que van comportar 433 hores de formació. Inicialment, en aquest pla de formació 2012, les accions formatives eren 25, però després comentaré per què vam reduir a 21. ¿Vale? Les etapes del pla de formació nostra són una primera etapa de detecció i planificació, després fem la programació dels cursos, la gestió i la seva avaluació. I això es retroalimenta. Quan avaluem, tornem a retroalimentar la detecció següent. Dintre d'aquesta primera etapa de detecció i planificació, nosaltres tenim un procés global. Primer, el que fem és un contrast a l'àmbit polític, als nostres polítics, els nostres diputats, els nostres assessors, els nostres gerents, perquè facin propostes estratègiques de la gerència de serveis d'educació en formació. Després tenim un conjunt de tècnics experts, que són uns 15-20 experts de cada programa que nosaltres impulsem amb els ajuntaments que ens aporten propostes de formació. Després tenim l'avaluació dels cursos dels anys anteriors que ens donen informació sobre, per retroalimentar el pla de formació anterior, i després un conjunt de recomanacions, diagnosis, que dintre d'aquí podríem dir tot el procés de diagnosis de detecció que vam fer i que retroalimenta tot això. Els tècnics de la gerència podríem dir que és la nostra xarxa d'experts habitual, que és la que normalment abans de fer la detecció només amb la seva opinió i les seves demandes ja dissenyàvem el pla de formació. Però clar, tot això es reconverteix al final en un procés una mica endogàmic. Nosaltres mateixos ens anem parlant amb nosaltres mateixos dintre la Diputació i fem propostes des de la Diputació als ajuntaments, però els ajuntaments no participen, més enllà de l'avaluació dels cursos, que sí que participen. No? Llavors, nosaltres vam dissenyar aquesta diagnosi amb unes tres característiques, que és una perspectiva mixta, és a dir, una perspectiva prescriptiva perquè teníem l'opinió de la part política de la nostra gerència, i col·laborativa perquè vam incloure aquí els nostres tècnics, experts, més el territori. I després una orientació apreciativa perquè en aquesta diagnosi sempre vam partir dels coneixements que tenien ja els usuaris, no el que els hi mancava, no? Seria la característica. En grans etapes, què vam fer? Vam fer des del mes de febrer a març 9 entrevistes de persones de la Diputació i de 5 municipis. Van elaborar uns qüestionaris que van participar 104 persones, que van detectar 298 necessitats de 71 municipis diferents. Van fer 4 dinàmiques grupal amb 41 participants de 34 municipis, i tot això ens va portar l'informe final d'aquí, no? Que ens donava un resultat de 154 persones participants de 85 municipis. Tot això ens ha donat tota una informació i un bagatge que no només ens permet dissenyar el pla de formació del 2013, sinó del 2014 o 2015, perquè hi ha molta informació recollida. La validesa de l'estudi va ser sobretot per la selecció de la mostra. Ens vam dedicar molt de temps a seleccionar les persones clau que volíem que participessin, i perquè el nombre d'aportacions que van fer, perquè cada vegada que fèiem una activitat d'aquesta els enviàvem la informació recollida i ells ens la tornaven a contestar, ens tornaven a enviar informació. Va ser un procés no únicament d'una etapa, sinó retroalimentat constantment, no? Em sembla interessant exposar-vos quines dues preguntes van fer servir a la dinàmica grupal, perquè les vam dissenyar conjuntament amb la Joana i la Sílvia i no va ser fàcil. No? La primera que els vam preguntar és quines necessitats creieu que caldria atendre de manera imprescindible els plans de formació dels propers anys. Això els vam demanar i ens ho van llistar amb dinàmiques grupals a través de metaplans. No? I després, de les necessitats més votades en cada una de les dinàmiques grupals, els demanàvem què espereu saber o què espereu saber fer un cop hàgiu realitzat cadascuna de les accions formatives. Per tant, no només tenim la informació de què volen, en què volen formar-se, sinó també d'aquelles accions formatives, necessitats formatives més seleccionades, què esperen saber de cadascuna, amb la qual ja tenim l'inici del disseny de l'acció formativa fet, no? Perquè sabem els objectius. Aquest és un dels metaplans. La part de les targes grogues seria la primera pregunta i la part de les targes de colors verds, blaus i vermells, la segona part de la pregunta, no? Com van fer el filtratge de totes les necessitats? Primer van fer 9 entrevistes, van resultar 21 necessitats diferents. Això podríem dir que seria la font prescriptiva, perquè les entrevistes eren només a comandaments. Després d'això van fer els qüestionaris omplerts per 104 persones, les 288 necessitats diferents. D'aquí van fer les 4 dinàmiques grupals, que el primer plan ens va permetre, els assistents havien d'agafar aquestes 298 i prioritzar les més importants per ells. D'aquí van filtrar i van sortir 78 necessitats,
I el segon plan d'aquestes 78 havien de tornar a votar i dir quines eren les que per ells eren més importants encara. I d'aquestes 24 ens van dir què esperen saber de cadascuna d'elles. Al final, 24, nosaltres també vam fer un darrer filtre a través de creuar una taula de freqüències de dades, de dir quines eren les necessitats més repetides en les diferents dinàmiques, i van sortir 14 necessitats estrella, per dir d'alguna manera, que són les que li van presentar el nostre gerent amb un resum executiu final. No? Dir, escolta, aquestes 14 necessitats surten de tant la font col·laborativa com la font prescriptiva. Entre les entrevistes i els qüestionaris i les dinàmiques hi havia un 43% de coincidència. No? A partir d'aquí, doncs el nostre gerent em va fer dues preguntes. La primera és dir, bueno, molt bé, què és el que el nostre pla de formació actual del 2012 en aquell moment està, què és el que estem cobrint? D'aquestes 14 necessitats, què és el que nosaltres ara actualment estem fent, donant resposta? I va sortir un anàlisi de cobertura. I després, de tot el que nosaltres estem oferint nosaltres, què està recollit en l'informe de diagnosi, que és nosaltres el nivell de resposta. Aquests dos anàlisis ens van permetre dissenyar el pla de formació actual, el 2013. D'acord? I ara aquí ja començo a dir exactament com hem dissenyat el pla actual a partir de tot aquest procés. Aquest procés de detecció ens ha permès dissenyar un pla de formació ajustat a l'entorn econòmic i municipal. Avui en dia, penseu com a nosaltres, molts tècnics d'ajuntaments ens diuen que tenen un tope d'hores per venir a la formació, que tenen un nombre màxim de dies per venir a la Diputació a formar-se. Abans no, abans venien quan volien. Ara l'entorn econòmic de crisi i l'entorn de la situació actual dels ajuntaments no permet fer l'oferta que fèiem abans. No? Segueix les directrius de la Direcció de Formació, que cada vegada ens diu que hem d'ajustar millor la nostra oferta, es dona resposta a les necessitats dels usuaris i la gerència i els tècnics de la Diputació ara, que per exemple ara estem planificant el 2014, utilitzen l'informe de diagnosi per fer les seves propostes. No les fan en funció del que ells pensen. No? Per tant, és una altra eina. Quins són els resultats? Doncs d'accions formatives el 2013 respecte al 2012 hem reduït el 38%. Hem reduït el 42% d'hores de formació, hem reduït un 54% el cost del pla de formació i el 85% del que estem oferint avui en dia prové d'aquesta detecció. Jo penso que això demostra que la inversió en detecció ha estat positiva. Ens ha ajustat realment el que nosaltres podem oferir i els ajuntaments poden assumir i, a més, aquesta resposta és el que ells van demanar. En aquest gràfic es veu una miqueta aquesta tendència en disminució voluntària. És a dir, nosaltres hem reduït l'oferta voluntàriament per ajustar-nos millor en aquestes necessitats. Si no estiguéssim tan ben alineats, segurament oferiríem més coses, però hauríem de deixar de fer d'altres. És a dir, en el pla de formació del 2012 vam començar 25 accions i al final només vam poder fer 21, perquè 4 ens vam quedar sense els mínims assistents que nosaltres pensàvem que eren necessaris per cobrir el cost del curs. Per tant, en aquests cursos, nosaltres hem reduït cursos, però amb aquests no hem eliminat cap d'aquests. La detecció, una altra cosa que ens ha promogut és una gran renovació. És a dir, del 2013, el 70% de les accions que estem fent són totalment noves. I el 30% són continuació d'altres anys. Això ens permet actualitzar molt la nostra oferta, però per altra banda comporta un gran esforç de disseny, perquè una primera acció formativa sempre comporta una experiència pilot, una feina més gran que no una repetició. Respecte a les 14 necessitats formatives més detectades en el disseny del primer any, nosaltres de moment hem donat resposta al 43% en el primer any. Per tant, això és, implica també un esforç important. I quines són les principals línies de formació que estem duent a terme actualment? En primer lloc, el que ens demanen més els municipis és eines per organitzar-se i gestionar millor els seus centres educatius municipals. Com donar eines a les direccions de les escoles bressol, de les escoles de música, de les escoles d'adults, per fer més sostenibles aquests serveis, perquè tenen greus problemes econòmics. En segon lloc, donar eines per fer el càlcul del cost d'aquests serveis. Fem tallers amb una eina específica, ad hoc, per a aquest tipus de serveis municipals. En tercer lloc, que els actualitzem tota la normativa jurídica que surt per poder trobar escletxes en les seves competències i donar resposta a la ciutadania. I en quart lloc, tot el tema dels plans d'autoprotecció dels centres educatius, que és una novetat jurídica que ha sortit darrerament.
Quines són les primeres evidències que hem trobat de tot això? Quines són les primeres justificacions? En primer lloc, la demanda. Nosaltres, la Diputació, des de fa dos, o no recordo mai si tres anys, quan enviem un pla de formació cada any a les unitats de formació, els enviem tota la formació de la Diputació i ells han de fer una reserva prèvia de les places que utilitzaran durant aquest any. Doncs nosaltres hem comprovat que aquest any la reserva que han fet dels nostres cursos ha estat molt superior a la dels anys anteriors. Les que tenen més demanda en aquest gràfic, les de color taronja fort, són els cursos que han estat detectats i de color taronja també, a la detecció de necessitats formatives. I són les que han tingut més demanda. Molts d'aquests cursos hi ha prou demanda per fer dos o tres edicions. Les de menor demanda, les que estan per sota, la de color verd, són formacions a mida que nosaltres oferim en un ajuntament en concret i que no estaven incloses a la detecció i que per això tenen menys demanda, perquè és un ajuntament concret que ho demana. En definitiva, les accions formatives amb més demanda que places nosaltres oferim i el 77%, és a dir, el 77% dels cursos tenim més places que ens demanen que no de les que nosaltres podem oferir. Això ens ha comportat, per exemple, aquest any a improvisar i fer una segona edició d'un curs que no teníem previst, però que era una necessitat molt gran dels ajuntaments. El 2012 aquesta demanda superior a l'oferta era només del 31%, el 2013 el 77% dels cursos tenen més demanda. I la segona evidència, l'acreditació i el grau de satisfacció. Aquest any la Diputació ha posat com a normativa que per acreditar un curs has d'haver assistit al 100%, fins ara era el 80%. Doncs bé, tot i aquest increment, que és molt elevat, per acreditar, del que portem d'any 2013, el 83,9% dels assistents s'han acreditat, que no ens havia passat mai. Això vol dir que els interessa el que els estem oferint, perquè és això el que han demanat. I el grau de satisfacció és cert que ha baixat una mica, però és que fer tantes accions formatives noves pel primer cop a vegades comporta uns certs ajustos que hauràs de fer l'any següent, no? Per tant, jo penso que són dues evidències també importants. Per últim, dues diapositives, i amb això acabo. Una comparativa. Nosaltres vam fer també ja una diagnosi al 2008 i la vull comparar amb la del 2012. La del 2008 que vam fer la vam externalitzar amb una consultora externa i jo vaig fer el seguiment d'aquesta contractació. Però no vaig poder tindre ni el procediment, ni les dades, ni el seguiment que he tingut amb aquesta. En el 2008 van trigar un any sencer a fer aquesta detecció. No puc dir el que va costar, però va costar bastants diners. Van partir del mapa de competències de la Diputació, van voler contrastar tot el mapa de competències, van fer dinàmiques grupals, però en definitiva el que van sortir són competències molt genèriques. Havien de gestió del canvi, la planificació i organització, anàlisi i resolució de problemes, gestió de programes educatius, i tot això ja ho van passar als nostres companys que fa l'oferta formativa global de la Diputació, però no van arribar a detectar necessitats específiques d'educació. Fent el seguiment del procés nosaltres, des de la gerència, amb els recursos propis del personal de la gerència, això ha estat molt diferent. Hem trigat 6 mesos, hem arribat a competències molt específiques d'educació, hem controlat tot el procés, hem après molt i aquesta transferència no s'ha quedat només en un informe, sinó que tots els companys de la meva gerència utilitzen aquesta detecció per fer les seves propostes formatives de cada any. Unes reflexions finals. Jo penso que en un entorn d'ajust pressupostari, la detecció ens ha permès identificar i prioritzar les necessitats formatives que té avui en dia el món local. I això per nosaltres és fonamental, perquè com deia un company ara a l'hora d'esmorzar amb un company de la Diputació, això et dona una legitimitat molt gran. Saps que pots equivocar-te, però que la gran majoria del que estàs oferint t'ho han demanat, no ho has pensat tu només. La segona cosa és que hem millorat molt els processos de planificació dels propers plans de formació. El que us deia abans, ara jo no els demano als meus tècnics digue'm què penses que hauràs d'oferir l'any que ve de formació. No, mira't la detecció que van fer i a partir d'aquesta detecció digue'm què prioritzaries tu. Això no queda aquí, sinó que el que nosaltres hem parlat és que cada any, com a mínim cada 2 anys, fer una tasca de detecció per comprovar, per actualitzar, per contrastar si realment el que estem oferint ha canviat, si la foto s'ha mogut. I això ens permetrà anar cada dia ajustant-nos una miqueta millor a aquest entorn tan canviant a nivell municipal, no? Per últim, ens mantindrà una xarxa de professionals. Totes les 154 persones que han participat en les enquestes, en les dinàmiques, en les entrevistes, tota aquesta gent, els hi hem fet un retorn de tota la informació i estem en contacte amb ells. Aquesta xarxa de coneixement, de contacte de professionals és molt enriquidora. I a més,
hem establit uns processos d'optimització, intercanvi d'experiències entre dues administracions com la Generalitat i la Diputació, que jo penso que també produeix un estalvi molt important a nivell econòmic. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies, Lluís, perquè has retallat una miqueta, uns minutets, i tot és important. Jo crec que ell ha assenyalat el tema de que no hi hagi anul·lacions, que reduint demanda la gent estigui més implicada en la formació i haver creat una xarxa, doncs és el valor fonamental dels guanys d'una detecció. No ens allarguem, a veure si hi ha alguna pregunta o si ho ha deixat tot superclar.